prepara una sorpresa. Un matí, quan es va despertar en Caillou, es va fixar que la casa estava molt i molt silenciosa. Es va llevar encuriosit. Quan va ser al vestíbul, no va sentir soroll a la cuina, on eren la mare i el pare. En Caillou va anar a la seva habitació. «Mare, què dorms?», va preguntar. La mare no va respondre. Tenia els ulls tancats, semblava que somiés. El pare dormia al seu costat. En Caillou ja no tenia son. Estava ben despert. Va tornar de puntetes a la seva habitació, però tenia tanta gana que va decidir fer-se l'esmorzar ell tot sol, com un adult. Així doncs, va sortir a la seva habitació. De sobte, va sentir uns xisclets. Es va acostar a la finestra i va veure una família d'ocellets en un niu. La mare alimentava els pollets, que semblaven morts de gana. Aleshores, en Caillou va tenir una idea. «Prepararé l'esmorzar per a tota la família! Serà una sorpresa!», va exclamar. Molt content, en Caillou se'n va anar a la cuina. Quan va passar per l'habitació de la Rosie, va sentir cantar a la nena, va veure el seu germà i li va allargar els bracets i li va dir: «Caillou! Bon dia, Rosie! Vine amb mi!». En Caillou va agafar la seva germana per la camisa de dormir i se la va portar a la cuina. «Faré un esmorzar sorpresa per a tots!», li va explicar. Com que no podia obrir la nevera, en Caillou va acostar una cadira per arribar al pom. Va fer la cadira quan la va arrossegar pel terra. Aquell soroll tan estrany va fer riure la Rosie. Va fer en Caillou mentre escoltava per saber si els pares s'havien despert. La casa continuava en silenci i ell va sospirar alleujat. Perquè la sorpresa estigués just a temps, el pare i la mare havien de dormir una mica més. En Caillou va treure la llet i el suc de taronja. «Vols llet, Rosie?». Mentre en Caillou preparava la llet per a la seva germana, en Gilbert es va posar a miular. En Caillou el va caronar. «I tu, Gilbert, tens gana?». El got el va fregar contra les cames d'en Caillou, tot trencant. «Ara et donaré alguna cosa, tu també», va dir en Caillou. En Caillou va girar tot l'armari i va trobar una capsa gran de menjar per a gats. Quan la va inclinar, li va caure menjar sense voler. «Ui, vaja!», va exclamar Caillou. En Gilbert s'acosta al seu plat, ple, avesat, i amb els ulls mig clucs, comença a menjar golosament. «Preparar l'esmorzar era molta feina!». En Caillou es va tornar a enfilar a la cadira per agafar els plats. Quan els va moure, van xocar estrepitosament els uns contra els altres. Craix! Pum! En Caillou notava que el cor li bategava molt fort. Després va sentir soroll a l'habitació dels seus pares. La mare i el pare s'havien despert! «Què és aquest?» «Què és aquest soroll?», va preguntar el pare. En Caillou deu fer alguna cosa a la cuina, va respondre el pare. «Caillou!», va cridar la mare. En Caillou va córrer a l'habitació dels seus pares. La mare i el pare estaven una mica preocupats. una mica morta. «Què passa, res?», va voler saber la mare. «És una sorpresa!», va contestar en Caillou. I sense més explicacions va tancar la porta i va tornar corrent a la cuina. Ara que la mare i el pare estaven desperts, en Caillou s'havia d'afanyar. Va començar a abocar suc de taronja als gots un altre cop. S'havia vessat una mica de suc sobre la taula. Llavors en Caillou es va mirar a l'armari. Què faria per esmorzar?
A la mare li agraden els cereals, va recordar. Així doncs, es va enfilar a la cadira i va omplir un bol de cereals. El bol havia quedat massa ple, igual que havia passat amb la menjadora del gat. En Caillou es va posar a pensar que li agradava al pare per esmorzar. Torrades! Al pare li encanten les torrades, va recordar també. Em va posar una de ben gran al plat del pare. Després la va untar amb mantega. Mira, mare! Va cridar la Rosi de sobte. En Caillou es va atabalar quan va veure la mare a la porta de la cuina. Encara no! Va protestar en Caillou. Encara no està a punt! La mare va sortir. Va sospirar en Caillou. En Caillou va somriure orgullós. La mare i el pare estaven molt contents. L'esmorzar que havia preparat per a tota la família havia estat un èxit. Però de sobte en Caillou es va adonar que el seu plat era buit. Oh! S'havia oblidat d'algú! I jo? Va pensar en Caillou. De què esmorzaré? I ja, quant ha comptat, el compte s'acaba. Un aplaudiment.